30 anys d'escola, quan es van començar a donar els primers passos, les primeres mestres, que avui estan aquí presents. És una alegria que hagueu pogut venir. I va ser una iniciativa municipal, i continua sent una iniciativa municipal perquè és una escola 100% municipal. I el que es volia en aquell moment eren uns objectius molt senzills, molt bàsics. Donar resposta als baixos nivells culturals que hi havia i que ens havien deixat la dictadura. Alfabetització, graduat escolar, per suposat, estudiar la nostra llengua. I com que en aquest punt m'ha tocat a mi, avui m'han castigat i soc jo la que parlo, us haig de dir que per mi és un orgull compartir aquest projecte amb els meus companys de feina i sobretot tot això, ja ho sabeu, va per vosaltres. Em sento molt orgullosa quan la gent em pregunta Iolanda, on treballes? A l'Escola d'Adults de Sant Quirze, l'Olivera. Tot el claustre de professors que han participat en tot això que ho han fet possible. Les situacions ni han sigut fàcils segurament, ni ara són fàcils, no sé si són pitjors o no són pitjors, però tampoc són fàcils, i en canvi són capaços de generar una escola amb més de 300 alumnes, quasi 400. Llavors jo crec que això és d'agrair. Els que van començar perquè van prendre un tarannà el que era l'escola d'adults i els que hi són perquè porten molts anys. Jo entenc que hi ha molta gent que vulgui formar-se en algunes matèries, que vulguin millorar la seva vida personal, amb certes coneixements, però tenim una obligació amb ells. I hem d'estar molt a la vall de tots aquests joves que vulguin reincorporar-se als estudis, a la docència, per poder treure's un títol i que els hi obri una nova expectativa. Crec que hem d'estar molt amb ells i facilitar-les, i això és el que farem, però tingueu clar, que amb els joves anirem darrere i estarem al vostre costat. Pensem a apostar fort per disposar d'espais dignes que facilitin l'aprenentatge. Tant és així que, per exemple, el tema de l'escola de música, que vam tindre el problema que vam tindre, i que molts dels ciutadans van creure que era o un problema de retallades o un problema que aquest govern no volia seguir amb l'escola de música. I nosaltres vam explicar que no, que aquest era una aposta que havien fet governs anteriors i que nosaltres continuaríem exactament igual. I vam fer una concessió nova de l'escola de música, la que em sembla que està funcionant molt bé. També hem posat noves tarifes a l'escola de Sol i tot per apostar per l'educació. Donem ajudes, donem subvencions, perquè les nostres escoles són les millor millorades i més avantatjades en la nostra comarca.